ells no poden desconvocar la nostra vaga indefinida. Hi ha tres vagues convocades. Hi ha una vaga per AST, pel sindicat AST, una altra per Coves i una altra per CGT. I ells, nosaltres els hi vam dir a UGT i a Comissions que s'unissin a nosaltres, a sumar amb nosaltres i que convoquessin una vaga indefinida, però ells primerament durant tres setmanes han convocat una vaga, una pantomima de vaga de dos dies a la setmana, i ara havien convocat una de sis dies, que era una altra pantomima, i que finalment l'han desconvocat amb aquest acord que no hi ha per on agafar-ho. L'acord ha sigut tan dolent que ells pensaven que trencarien aquesta vaga indefinida, però això el que s'ha convertit ha sigut en una injecció d'energia per tots els vaguistes, inclòs algunes províncies que havien caigut, com Sevilla, que havia desconvocat la vaga indefinida feia tres dies, s'ha tornat a aixecar i han dit que aquest acord és impresentable i que aquesta gent no ens representa i que llavors continuen amb aquesta lluita i amb la vaga. Nosaltres, sobretot, volem la derogació del contracte de bucle, que és el que ens ha abocat a l'esclavitud i a la pobresa. És el contracte aquest que ens fa treballar per punts i és el timo de l'estampida. I també volem cobrar com a mínim tots el salari mínim que cobra qualsevol treballador de Telefònica. I també volem un control de la subcontractació i que tots els autònoms i falsos autònoms que així ho desitgin passin a les empreses principals. Aquí estamos en esta lucha para reivindicarnos y que sea un trabajo digno, que no sigamos más por debajo, porque si no acabaremos como ha pasado en Madrid, todos autónomos, y esto es lo que no queremos. Estamos luchando sobre todo por esto. Este último año ha muerto un compañero, ¿vale? Pero bueno, sí, sigan habiendo. Pero claro, sería mucho mejor que hubiera alguien ahí, sobre todo más que nada en alrededores. Dentro de Barcelona, quieras que no, sí, hay más gente, estás en la ciudad. Si te caes, alguien te recoge, te llama. Pero cuando te pillan por fuera, alrededores, en pueblos que te metes por montaña, ahí estás solo. Te pasa algo, te caes y a las contías no lo cuentas. ¡Y no! La próxima visita será con Dinamita, la próxima visita.